Barcelona treballa en la redacció d'un nou pla de l'habitatge per als propers 7 anys. El govern municipal ha detallat aquest matí els trets principals del futur programa, el qual haurà de donar resposta als principals reptes de l'habitatge i actualitzar el vigent pla que es va aprovar l'any 2008 i que a causa dels canvis socials i econòmics dels últims anys ha quedat desfasat. El nou pla, que vol ser fruit del consens polític i social, inclourà un ampli ventall de reptes, com ara la gestió del sòl, la rehabilitació, la construcció o els ajuts socials. És absolutament necessari dur a terme, actualitzar tota la diagnosi i, per tant, el pla de treball incorpora nous estudis socials, econòmics i també de caire legislatiu per situar el nou marc que ajudi a concretar les noves mesures. La resta de grups han compartit la preocupació per aquest tema, però han lamentat que es demori tant la seva aprovació prevista per al 2015. No crec que aquest calendari doni peu a pensar que realment estem abordant com s'ha d'abordar un tema que és urgent i necessari. Jo ja li recomanaria, donat que el pla s'ha d'aprovar el 2015, posem-hi 2015-2020 i així ho adaptarem també a la realitat. El que no entén el grup popular és que sent l'habitatge una de les prioritats de Barcelona, el govern encara no hagi presentat, 3 anys després d'iniciar el seu mandat, un nou pla d'habitatge. Atès que des de l'any 2008, quan es va aprovar l'actual pla d'habitatge, han sorgit més necessitats i noves realitats. Aquest nou pla no pot ser un pas enrere, ha de ser un pas endavant, perquè cal evitar els desnonaments, cal augmentar els ajuts al lloguer, cal augmentar els ajuts a la rehabilitació i cal que sigui una prioritat pressupostària i no una excusa per privatitzar. Creiem que hi ha alguns elements que s'haurien d'incorporar. Nosaltres considerem que s'ha de comprar sòl i creiem que ha d'haver-hi, diguem, una actuació decidida i accelerada, que en bona part passa també per comprar habitatge que ja està construït perquè això escurça els períodes de temps. D'altra banda, el govern municipal ha donat a conèixer el nou protocol que simplifica la tramitació de la targeta d'aparcament per a persones amb mobilitat reduïda. La salut també ha estat un sector a destacar en la sessió plenària. Concretament, s'ha aprovat per unanimitat la proposició del PSC, la qual impulsa, entre d'altres accions, elaborar un nou conveni per la millora de la qualitat de la xarxa sanitària i prioritzar les inversions en recerca biomèdica.